Bé, doncs això, com es deia, gràcies per seguir. Bé, jo interpreto doncs, que això es tracta d'un discurs de presentació, és a dir, jo m'havia de presentar no? a la secció catalana, a la secció de Ciència i Tecnologia, perquè malgrat que heu vist el meu currículum i algú ha fet una presentació en el seu moment, doncs trobo molt bé que es faci això, no? perquè si m'heu de conèixer de primera mà. No? Llavors, què passa? Bé, doncs els matemàtics prou que em coneixen i podria massa i tot, no? llavors jo he pensat més aviat en una presentació a la gent de la secció que no són del gremi, que no són matemàtics. Llavors jo he pensat en aquesta audiència. No? Això primera cosa. Llavors, per què he triat això el matemàtic industrial? Doncs bé, primer perquè d'alguna manera també en fi, de matemàtic industrial se'n fa i se n'ha fet sempre, els enginyers en feu molta. No? Jo sempre dic que matemàtiques sortosament no només les fem els matemàtics, no? D'acord? I llavors matemàtica industrial se'n fa sempre, des de l'any de gener, però des de les matemàtiques potser no tant. I el fet és que dels anys 80 cap aquí, jo crec que és un fet general que en moltes institucions importants de matemàtiques europees i americanes s'ha cuinat aquest terme de la matemàtica industrial. Als anys 50 i 60 ningú parlava de matemàtica industrial. No? I això s'ha posat una mica sobre el aparegut d'una manera natural, no? aquest terme. Jo crec, en gran part, degut a la necessitat per part dels matemàtics de posicionar-se millor a les convocatòries de recerca on hi ha diners de veritat, europees i americanes. No? I aleshores, per poder dir que què és això, la recerca matemàtica industrial? No? Per mi la matemàtica industrial és bueno, recerca, és a dir, això és important, recerca matemàtica, però que no està orientada internament per les matemàtiques, sinó motivada per una aplicació industrial d'interès immediat, és a dir, per una cosa d'interès pràctic immediat. Però poso l'èmfasi en la paraula recerca. Es tracta de crear nova matemàtica, però en un context diferent no? del que diguem, és tradicional. No? I amb això és una mica diferent del que en diem transferència de tecnologia. Ara tu parlaves dels grups Tecnio. Per exemple, no sé si hi ha grups de recerca de matemàtics amb els grups Tecnio. Jo crec que no n'hi ha cap, però potser m'equivoco. De totes maneres, el món de la transferència i en matemàtiques també se'n fa. No cal dir, per exemple, en estadística hi ha moltíssima transferència. Grups d'optimització, que a l'UPC en teniu bastants i de molt importants, doncs també fa molta transferència. Però això, la matemàtica industrial té aquest matís. Es tracta també de fer recerca i de fer tesis i coses d'aquest estil, de fer recerca. Això és la primera cosa, el primer motiu. Llavors, jo deia que amb tot aquesta, en fi, aquests darrers anys, ja també per responsabilitats institucionals, doncs estàvem molts d'aquestes institucions en comitès que se'n parlava molt de necessitat d'impulsar això. I jo, a nivell personal, d'alguna manera m'ho vaig creure. És a dir, jo, pels que no em coneixeu, jo sóc analista de formació, d'anàlisi matemàtica, una cosa molt sèria, sembla que m'ho dius, no? Però, diguem-ne, per vocació tinc el mal costum de ser un tastaulletes. A mi m'agrada tastar cosetes. No? I sigui pel que sigui, doncs jo aquest assumpte em va interessar i vaig decidir doncs, explorar-ho a nivell personal. Llavors, jo el que us explicaré bueno, és una de les meves incursions en aquest món que he fet en els darrers anys i que és particularment divertida, perquè jo m'he divertit molt fent-lo. I un segon motiu per triar aquest tema i relacionat amb ell és perquè aquesta incursió que ja us explicaré s'ha emmarcat amb el pla dels doctorats industrials de Catalunya. Bé, primer, deixeu-me explicar, que, com estava dient, que a Europa, per exemple, doncs, en matemàtica industrial hi ha institucions molt fortes que la impulsen. Bé, l'Associació Matemàtica Europea té un comitè també de matemàtica aplicada que en particular es preocupa d'això. Hi ha una xarxa europea de matemàtica industrial, que és l'ICMATINS, això és el logo que té. Hi ha una subxarxa espanyola, hi ha la Red Espanyola de Matemàtica i Indústria. A Espanya hi ha llocs on això pot estar més desenvolupat que a Catalunya, en particular a Galícia. Bé, després hi ha una altra institució que és molt important, que és l'ECMI, el European Consortium for Mathematics in Industry,
doncs que també, bueno, el seu mission statement és impulsar tot això, i tenen màsters, i després tenen una cosa molt, molt interessant, que és aquests European Study Groups with Industry, que això és quelcom que va sortir a Oxford fa molts anys, als anys 68, que en Joan Solà Morales coneix molt bé, i això és una fórmula, una mena de workshop, on dura una setmaneta i venen indústries a plantejar problemes industrials, i bé, hi ha uns equips de treball que intenten resoldre'ls i donar-hi una solució. Val? I això es fa d'una manera intensiva i s'estan 6 o 7 hores treballant al dia sobre això. I em sembla que justament ara fa poc a la reunió hem vist que es tractava d'un ajut perquè el següent European Study Group es fa a Barcelona el gener proper. I el coordinador d'aquest European Study Group with Industry a nivell europeu és el Tim Myers, que és un investigador del CRM. Jo també, quan vaig estar director del CRM, doncs em vaig preocupar, juntament amb gent del meu equip, d'impulsar això, tot aquest assumpte. De fet, doncs, a Barcelona tenim el Centre de Recerca Matemàtica, doncs hi ha un grup amb l'etiqueta de matemàtica industrial, que és l'únic que conec com a tal, que està dirigit pel Tim Myers. La Societat Catalana de Matemàtiques doncs, també es preocupa molt per aquestes coses. Per demà havia anunciat un acte de presentació de l'estudi i l'impacte econòmic de les matemàtiques a Espanya, però crec que ha estat ajornat, oi, Joan? I, de fet, en Joan Solà Morales, en aquesta activitat que fem nosaltres aquí a l'IAC, dijous a la ciència, doncs em sembla que tenies previst una intervenció en la mateixa línia, l'estudi de l'impacte econòmic de les matemàtiques a Espanya. I bueno, també hi ha altres iniciatives, per exemple, a l'Autònoma hi ha una consultoria matemàtica com a tal, que fa servei de consultoria a empreses. Això és més aviat transferència, però. Bueno, total, que això és un per dir-vos que molts de vosaltres podeu tenir una imatge de les matemàtiques molt exclusivament acadèmica, doncs no sapigueu que no, que també hi ha una part de la matemàtica important que surt fora de l'acadèmia i va trepitjar empreses. Llavors, aquí a Catalunya tenim el Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat, que jo trobo que és una gran iniciativa, que de fet està inspirat amb d'altres de Dinamarca i d'Escòcia, i això doncs, ja sabeu que ho representa, suposo que ho sabeu, això doncs, és un... En fi, no? Es tracta de trobar un tema que té interès industrial, però que al mateix temps té un contingut acadèmic important perquè pot donar com una tesi, i les condicions diguem-ne de finançament són molt avantatjoses per a les empreses. I en fi, no? Es tracta d'establir doncs, això no? I d'estimular aquest pont, no? Aquesta comunicació a través dels doctorats. No? I jo he entrat a la web del doctorat industrial i hi ha aquest quadre, no? I d'aquest quadre, que perdoneu que no es veu massa bé, però el que volia cridar l'atenció és que en l'àrea de... Això són, veieu, 7 anys, i amb l'àrea aquesta, que és física i matemàtiques, se n'han llegit 14, el qual és una mica pobre. És a dir que una mica cridar l'atenció, no sé si des de la secció, Alícia, podríem fer alguna cosa, ara parlaves dels grup Tecnio, però jo ho trobo pobre, que amb la potència que tenim aquí de recerca, els físics i matemàtics, que només haguem llegit 14 tesis al Pla de Doctorat Industrial, i aquest 14 és generós, perquè en fi, algunes d'elles estan llegides a programes de doctorat d'enginyeria. Bé, aleshores, però aquest Pla de Doctorat Industrial jo trobo que és una molt bona iniciativa de la Generalitat i d'alguna manera aprofito l'ocasió per fer una propaganda. És a dir, jo quan parlo d'una invitació, també una cosa que voldria és comunicar a la gent, no? Els que feu recerca en els departaments, doncs que és divertit. I és fàcil, de fet no és difícil aconseguir un doctorat industrial i podem ser molt útils i a sobre és divertit. Ara, hi ha altres coses que apunto, no? Que és que no sé si tota l'estructura, és a dir, tot el sistema de diguem-ne, d'incentivació de la recerca és l'adequat. No? Potser molts de nosaltres ens veiem més incentivats per fer un paper, no? per tenir un tram de recerca, que no per fer un esforç. No? I això potser no ajuda. Però bé, ara hi ha els trams també de transferència, etc. Bé, doncs això, la segona cosa és cridar l'atenció en l'existència d'aquest Pla Doctorat Industrial i animar-vos a participar. I no sé si dins de la secció podríem fer alguna cosa. Bé, llavors jo volia explicar una experiència que, doncs mira, una de les que he fet en aquest camp
que trobo que és divertida i és el que us vull explicar. Bueno, ja he dit què és això de la recerca que vol dir matemàtica industrial. Això és la definició que hi ha en el grup del CRM. Industrial mathematics is a rather loose term. Nowadays it seems to cover almost any application of mathematics in a practical context. Bueno, però jo poso l'èmfasi en la paraula recerca. Bueno, doncs aquí aquest doctorat industrial el vaig fer en una empresa que jo considero modèlica de Breda, que és Honer. Aquí tenim el CEO, que és en Pep Bruguera, al qual agraeixo la seva assistència. És una empresa petita, molt petita, familiar, però va prendre la decisió d'anar per aquí. Que és difícil, moltes empreses, per una empresa decidir anar per aquí no és una decisió fàcil. Bé, doncs aquesta gent ho va fer. I aquesta gent què fa? Doncs fabrica encoders. Encoders en català s'hauria de dir codificadors, no? Codificadors, no? I en fa de rotatius i de lineals, però bueno, jo em limitaré a uns encoders que són aquests rotatius, que el que fan doncs, és mesurar, diguem-ne, amb un eix giratori, la posició i la velocitat d'un eix giratori, si voleu, podem pensar això amb moltíssima precisió. I això s'aplica a moltíssims camps, no? La robòtica i l'astrofísica, bueno, hi ha molts, molts camps. No? Llavors, ara entro una mica a parlar d'això, de matemàtiques. Aleshores, aquesta resolució, hi ha un concepte clau, que és la resolució, que és donada per un número n, que és la capacitat de discriminar n posicions angulars. És a dir, jo vull determinar la posició angular, doncs la capacitat de discriminar entre n posicions. No? I els encoders, enllà d'absoluts i d'incrementals, això és l'esquema d'un encoder absolut. Un encoder absolut vindria a ser quelcom en què la posició de cada radi ja està codificada. És a dir, cada radi està identificat independentment dels altres. És a dir, cada radi porta el seu codi. Imagineu que cada radi porta la seva etiqueta i hi ha un dispositiu que el llegeix. I senzillament, mira, llegint aquell codi saps on està la peça aquesta. I aquests, evidentment, bueno, tenen una mica la limitació de la capacitat física, no? de posar a cada radi posar una codificació, pot ser un codi binari que permeti doncs, discriminar-los. No? I després dels encoders incrementals doncs, és una cosa diferent. La idea és diferent. Un encoder incremental, això seria un esquema d'un encoder incremental, que ara explicaré quines són les peces. Llavors, en els encoders incrementals doncs, funciona diferent. És a dir, l'encoder incremental això va girant, i l'únic que es mesura és hi ha un senyal de referència que vindria, podríem pensar que és un compte revolucions, d'acord? A cada volta. I llavors doncs, hi ha un altre senyal que mesura la posició relativa en relació a aquesta d'allò. És a dir, veieu aquí, això va girant, i aquí és un feix de làser, per exemple. Això, doncs, és una font de llum, bueno, això és un projector, llavors la llum travessa aquestes ranures, no? D'acord? I aquí doncs, són captades per un fotodioda i això es converteix en senyals elèctrics. No? I llavors, doncs, ara ho parlarem, però la idea és que això, aquest trasto ha de captar dues coses. Ha de captar un senyal de referència, que és a dir, el compte revolucions, i dins de cada revolució doncs, genera unes senyals que són les que ens indirien dins de cada volta on estem. Aleshores tenim aquí, és que jo m'havien dit que hi hauria una pissarra aquí, però veig que no hi és. Això com es modelitza matemàticament? Doncs aquí tindríem que aquestes ranures les representem matemàticament per una funció d'impulsos rectangulars. D'acord? I aleshores aquí hi ha una màscara, és a dir, aquí m'he oblidat de dir que hi ha una màscara, això va girant però això es fixa. Aleshores aquí hi ha una senyal d'impulsos rectangulars i aquí hi ha, per dir-ho així, la mateixa senyal però fixa. És a dir, que aquí heu de pensar que hi ha una situació en què penseu que tinc dues funcions, el gràfic sota dues funcions i que una corre per sobre de l'altra. El girar correspon a que anem traslladant les funcions. És a dir, aquí el model matemàtic és que si pensem que F és, pensem que el subgraf de F és, modelitza les ranures del disc, això és el que va girant, per això hi ha el T que gira, i la G modelitza les ranures de la màscara. És a dir,
quan fem la integral del mínim, això estem fent l'àrea comuna, determinada per les dues. És a dir, com que la llum travessa un i ha de travessar l'altre, doncs, en primera instància, la llum que es capta, la intensitat llum és proporcional a l'àrea comuna que determinen aquestes dues ranures. És a dir, enteneu el que vull dir? Una ranura que va girant, doncs aleshores seria l'àrea comuna. Aleshores, això, bueno, doncs se li pot posar un nom, això és la convolució òptica, és a dir, això es modelitza, si jo tinc en el disc unes ranures donades per F i tinc en la màscara unes ranures donades per G, doncs aquests fotodiodes capten seria aquesta senyal, que després es transforma en un... Això podríem dir-ne la convolució òptica. Aquest operador és invariant per translacions, però no és lineal. Lineal, els matemàtics donen molta importància a les operacions que són lineals, pel qual tens el principi de superposició, però això no ho és pas. Però llavors això, doncs què passa? Que en tots els fabricants d'això, d'encoders, com he dit, en el disc sempre hi ha un tren d'impulsos rectangulars. I llavors, si F només pren els valors 0 i 1, podem normalitzar-ho així, i G és la de la màscara, si convenim que també està entre 0 i 1, que vol dir que les alçades de les ranures de la màscara no passen les del disc, doncs aquest mínim passa a ser el producte i aquesta convolució òptica passa a ser la convolució habitual dels matemàtics. Aquesta convolució, d'en certa manera, la convolució és poder l'operador més important en matemàtica pràctica, diria jo, doncs aquest operador és invariant per translacions. I com que és invariant per translacions, doncs hi ha un útil en matemàtiques, que és la transformada de Fourier, que el trivialitza. La transformada de Fourier bàsicament trivialitza tot allò que és invariant per translacions. O sigui, resumint, amb una versió simplificada del tema, doncs el pols que va captant el fotodiode, que és un senyal que serà periòdic, perquè la cosa va girant, doncs, diguem-ne, és proporcional a aquest senyal. Bé, aleshores, el model simplificat és aquest. Això són els senyals que hi ha en el disc, que són polsos rectangulars. Cada forat és un rectangle, és un pols rectangular. Llavors, a part d'aquest senyal, hi ha el senyal, l'R, que compta revolucions. Llavors, aquest també, això en aquell dibuix potser no es veu tan bé, aquí també hi ha per aquí al mig, per aquí amagadet, aquí al mig, hi ha un altre sistema de ranures que pel mateix sistema generen aquest pols R. D'acord? Pel mateix sistema, i per tant es modelitza de la mateixa manera. Què passa aquí ara? Molt bé, o sigui, els senyals F i G en aquesta notació són els de disc i màscara per generar I i B. I dic que hi ha els senyals per degenerar R. I tant els que estan en el disc, en el que gira, sempre són impulsos rectangulars, per això, perquè si no, no podríem modelitzar-ho en transformada de Fourier. Molt bé, aleshores el plantejament del problema, pel senyal de referència. O sigui, el que es vol és que en cada volta hi hagi un pic molt intens, és a dir, que tu puguis identificar òpticament quan s'ha donat una volta. Aleshores, si pensem, el més tonto que seria, doncs que hi hagués una única ranura. Però clar, si tu vols una relació molt alta, doncs aquestes ranures són molt estretes i si hi hagués una única ranura, doncs la intensitat que veuries seria pràcticament despreciable. Aleshores, com ho fan els fabricants? Doncs en lloc d'una ranura en posen unes quantes. Això vol dir una ranura rectangular i que està traslladada pels múltiples d'un cert paràmetre. És a dir, això seria un dibuix així. Això és una ranura rectangular, aquí l'he desplaçada, aquí l'he desplaçada, aquí hi ha dues juntes, us heu d'imaginar un tren d'impulsos, però que ara no està uniformement separat un de l'altre. Pot ser qualsevol cosa. Molt bé, és a dir, és una senyal, aquesta és la que està en el disc que gira. I no estan disposats de forma periòdica. Seria això. I això és el que està posat tant en el disc que gira com en la màscara. És a dir, aquest és el que se sobreposa amb si mateix. És a dir, heu de pensar que això es gira, penseu el model, diguem-ne, unidimensional en lloc de girar, una còpia d'això està fixa i l'altra es passeja per davant. I fem la convolució. Molt bé, aleshores, el que es tracta, si posem el mateix senyal, que tant en el disc com en la màscara, doncs tenim la convolució, això és l'autoconvolució. Llavors el problema matemàtic és triar aquesta K, aquests impulsos rectangulars que no estan uniformement distribuïts, que tingui el més alt i més localitzada possible. És a dir, que
És a dir, quan coincideixen exactament és el més fort que pot donar. És a dir, quan tots coincideixen exactament, és a dir, quan un no està segat envers l'altre és la intensitat més alta. Però quan desplaces alguns quants, doncs, a la que el desplaces una mica, voldries que això baixés dràsticament. Llavors, el model equivalent doncs, es pot fer un codi binari. És a dir, el model discret és que tinc una successió de zeros i uns, pensem que tinc zeros i uns, però no estan uniformement distribuïts. Jo tinc un 1 en unes certes posicions i 0 en unes altres, i fem l'autocorrelació discreta d'aquest codi binari. És a dir, l'A sub i menys N vol dir que tu el corres i el superposes. Per tant, això és el que captaria el que veiéssim quan s'ha traslladat N. Quan s'ha traslladat N, perdó. D'acord? L'A sub i s'ha corregut A sub i menys N i estem fent la correlació. Això seria proporcional a l'àrea comuna que veuen a cada moment. Aquí he de fer veure que aquesta cosa no és la convolució periòdica. És a dir, aquí els senyals veieu, fan de N més 1 a M. No és que considerem aquesta successió finita com a periòdica, sinó que és 0 fora. Llavors el que es tracta de veure, com deia, quan N és igual a 0, és quan això és el màxim possible, perquè tot això són zeros i uns. I el que es tracta, el problema matemàtic, és aquest. Això és una funció parella d'N, i el que es tracta és triar aquesta successió de zeros i uns de manera que el valor màxim, que és en l'S de 0, doncs estigui molt per sobre de tots els altres. És a dir, que quan se superposen exactament tindràs una intensitat de llum molt forta i a la que no, doncs baixa molt dràsticament. Llavors, una manera de quantificar això doncs és posar això al màxim de la intensitat fora del 0 i fer el quocient. Llavors, el que volem és que això sigui el més gran possible. És a dir, entre tots els codis finits, és a dir, el problema matemàtic, ens podem oblidar de codis, ens podem oblidar d'encoders, jo tinc una associació de zeros i uns d'un cert tamany, que aquí és M, d'acord? Li considerem l'autocorrelació i li associem aquesta quantitat. Això és el màxim de l'autocorrelació dividit pel màxim dels altres. D'acord? Llavors es tracta de triar l'A de forma que aquest número sigui el més gran possible entre tots els codis binaris de longitud M. Val? Si voleu, per cada M podríem considerar això, el màxim de tots aquests. Llavors, en fi, el que es tracta doncs, és de fer això. No? Bé, aleshores això, un el que pot fer és, si M és petit, doncs reu pots fer-ho pic i pala amb un ordinador, i el trobes, el que sigui, però esclar, a la que M doncs, és 1.000, doncs evidentment això són coses que no es poden fer per ordinador i necessites pensar una mica. Llavors, aquest és el problema. Llavors, la cosa interessant és que bueno, un pensa això i què fem els matemàtics? Doncs intentem pensar, però vull dir, coneixem coses. Aquí, en aquest cas, doncs, aquí el que va passar és que nosaltres ens vam donar compte que això estava relacionat amb una altra cosa una mica divertida i que és bastant coneguda. És a dir, un canvi de llenguatge, bàsicament, arregla la situació. Llavors, com deia, jo el que vull és que això sigui el més petit possible. Per tant, és natural fixar-se en els codis pels quals això és el més petit possible, que és 1, per exemple. Això voldria dir que a la que el desplaces només hi ha un d'aquests quadrats que encaixa amb un altre. És a dir, és natural fixar-se en els senyals pels quals el denominador és el més petit possible. És a dir, que aquest valor o és 0 o 1, si N no és 0. O sigui, N1 o 0 vol dir que el codi s'ha desplaçat sobre si mateix quelcom. Ara, això, si no hi penso una mica, doncs vol dir que per cada N hi ha com o molt un I, de manera que hi ha dos elements del conjunt separats per N i que valen 1. És a dir, que hi ha dos escletxes obertes a distància N entre si. I ens fixem en el conjunt d'índex no? on hi ha un 1. Aquí dic G és el conjunt de punts on hi ha un 1. El conjunt de naturals on hi ha un 1. És a dir, aquest conjunt, estem dient això, que per cada i, n com molt hi ha un i. És a dir, d'una altra manera, aquest conjunt ha de ser tal que totes les diferències entre dos dels seus elements diferents són diferents. O sigui, conjunts de números, de manera que quan jo faig totes les possibles diferències entre dos elements del conjunt, això doni diferent. No? Això és una reformulació del problema. Però tu te'n vas a la literatura i trobes que això és una cosa bastant estudiada en matemàtiques, que són les regles de Coulomb. La regla de Coulomb doncs, és això, un subconjunt de números
aquí es fan números entre U i M, un subconjunt de U i M, és a dir, són uns quants, però que tenen aquesta propietat, que totes les diferències entre els seus elements són nombres diferents. Això per què se'n diuen de regles? Perquè, primer, abans de tot, cas la llargada, a mi m'interessaria que fos el màxim, no? I M és la llargada i K la mida. I un non-regle s'anomena complet si aquestes diferències és exactament tots els números entre U i M. Llavors vol dir que es poden mesurar totes les longituds entre U i M d'una única manera. O sigui, per pensar-ho d'una altra forma, els regles normals que tenim, no? Doncs que tenen moltes marques, doncs els hi sobren marques, perquè si jo vull mesurar a 2, puc fer-ho entre el 2 i el 4, entre el 3 i el 5, no? Entre el 7 i el 9, però no em calen tantes marques. És a dir, imagineu que jo vull un regle que cada distància la pugui regular d'una única manera. Això és per això es diu un regle de volum. No? Si busques internet, veus aquest dibuixet que és divertit, que això vol dir que tens una sala de conferències que tu la vols panelar, vols posar panells movibles, de manera que puguis canviar les capacitats. D'acord? I tu el que vols és posar el mínim número de panells, però de manera que puguis optar al màxim número de distribucions. M'explico? Doncs això, si ho penses, és un regle de Coulomb. És a dir, si tu vols, mira, jo vull una sala de conferències, vull que hi hagi, en aquest cas són, no sé, vull dir, entre 3, 4 sales, depèn de la capacitat, i llavors és un problema matemàtic, és el mateix problema matemàtic, que es tracta d'optimitzar el cost per dissenyar una sala de conferències flexible, en quant a capacitat. No? Llavors, doncs aquest és el problema. Donada una llargada, quin és el regle de Coulomb més gran que es pot obtenir, amb la K més gran. Llavors, el problema és de determinar com creix això i construir-los. A l'empresa, al final, el que li interessa és que jo li digui on ha de posar les marques. D'acord? Llavors, això es pot fer una estimació molt fàcil d'aquesta quantitat, no? Que a matemàtiques passa sovint, que les coses més senzilles són les que funcionen. No? I llavors, la primera adivinança doncs, és la que funciona aquí. És a dir, si jo tinc aquesta cosa, penseu, tinc M1, si tinc el nombre de diferències, doncs, esclar, això és el número de parelles que puc formar entre K elements, és K per K menys 1 sobre 2. Si tinc K elements, doncs el màxim número que puc fer és el nombre de parelles que puc fer. I tots aquests números vull que siguin diferents. Això és el nombre de diferències que puc fer amb K números. Tots aquests números vull que siguin diferents i tots entre U i M. Per tant, tots han d'estar aquí. I d'aquí es desprèn que aquesta K doncs, és de l'ordre d'arrel de 2M i per tant el seu suprem també. És a dir, aquest K com a molt pot créixer com arrel de 2M. I llavors jo quan vam veure això doncs vam posar a remenar la bibliografia matemàtica i tu trobes, que els matemàtics han demostrat en algun moment que aquest número es comporta com arrel de M. D'acord? I això ja són teoremes matemàtics molt profuns, que tenen que veure amb teoria additiva de nombres i utilitzen aritmètica de cossos finits. Vull dir, aquí hi ha feina molt, molt dura. De fet, hi ha problemes relacionats amb aquest que no han estat resolts fins fa 3 o 4 anys i que han estat oberts 70 i 80 anys. Hi ha un matemàtic molt conegut, no sé si s'ha fet parlar del, com es deia, l'Erdos, és un matemàtic vagabund. No sé si s'ha fet parlar d'un matemàtic que no tenia filiació estable, diuen, i era un senyor que es dedicava a anar pel món, a anar a tots els congressos, així és en plan, en fi, però no tenia filiació, crec, no, Marta? O tenia una base en algun lloc, però bé, era un tipus que particular. Això després, però era un tipus molt conegut i que va dedicar molts esforços en aquest problema. Això què ens diu? Doncs jo agafo la bibliografia matemàtica i em diu que els regles de Coulomb tenen aproximadament real d'M1s. Però el problema és com es construeixen. Això és un problema que tornes a la bibliografia i resulta que és un problema que no se sap encara si és NP complet o no. D'acord? Però, es poden fer coses. Potser no es poden trobar els òptims, però se'n poden trobar de quasi bé òptims. Si tu et poses a internet, et poses a buscar Coulomb rulers, veuràs planes i planes en què això surt. Però clar, has de saber la connexió entre els dos problemes. El que passa és que aquest senyal, la conclusió rellevant és que el senyal més potent ha de donar
un tren d'impulsos on els forats estiguin col·locats segons les posicions d'un regle de volum i ha de tenir mida aproximadament real d'M. Però una vegada saps això, tu pots plantejar un programet informàtic basat en algoritmes genètics, aquestes coses, que faci una cerca per un cert valor d'M, i aquesta informació qualitativa la pots utilitzar perquè l'algoritme convergi o emergeixi més ràpidament. I en aquest cas, doncs, a l'empresa li van fer un programet que ells posen M, apreten un botó i els hi surt el dibuix del senyal que han de posar en el disc i a la màscara. Bé, aquest va ser el primer problema que vam tractar i bueno, doncs és recerca res, perquè l'únic que vam veure és veure que el problema era equivalent a quelcom que és ben conegut. Bueno, aleshores ara tornem a l'altre tema, que és ara ja tinc a cada revolució tinc el contrarrevolució. Ara he de saber dins de cada volta on soc. Llavors, aquí ara és on mirem els senyals que aquest LFP, recordeu que són el que modula totes les ranures. Aquí poso FP perquè, com que això va girant, doncs és la periodizada el que compta, no? Llavors, això representa la posició del disc que va girant i això és la màscara fixa. D'acord? I en principi plantejo que puguin ser diferents. I ara veurem, de fet, que el que interessa és que siguin diferents. Llavors, això és la periodizada. A veure, si G també fos un internet de pulsos rectangulars, veieu, si jo tingués, aquí em falta la pissarra, però si jo tingués un rectangle, no? I tinc un altre rectangle que es passeja per sobre i miro l'àrea comuna, doncs veureu que surt un senyal triangular, no? Perquè l'àrea creix proporcionalment, no? al desplaçament. És a dir, si jo tingués tots senyals rectangulars, quan superposo senyals rectangulars, el senyal de sortida seria un senyal triangular. Llavors, què passa? Doncs que aquestes empreses, la resolució que volen que sigui molt gran, no? Utilitzen després una manera d'incrementar la resolució electrònicament, val? Amb un xip, no? Llavors, pensem que hi ha un xip, no? Que té una entrada, que penseu que és un senyal, i que d'alguna manera multiplica la resolució. És a dir, la multiplica, doncs, no sé, per 16 o per 24 o el que convingui. Aleshores, aquests xips, en el mercat, els més barats, necessiten que l'entrada sigui una senyal sinusoidal pura. I la raó de per què això és així, jo no l'he arribat a comprendre del tot, però és el fet. O almenys són els més barats, no? els que tenen això. És a dir, necessiten produir un senyal d'entrada pur, una sinusoide pura, i penseu que aquest xip electrònic el que fa és augmentar-ne la resolució, augmentar-ne la... Per tant, ara la pregunta passa a ser aquesta. Mantenint el tren d'impulsos rectangulars del disc, com han de ser les obertures de la màscara, és a dir, la G. És a dir, això és polsos rectangulars uniformement distribuïts. Ja em pregunto com ha de ser els altres forats que jo poso a la màscara perquè aquesta cosa sigui un senyal sinusoidal pur. Aquí tot passa en el món de les funcions positives, és a dir, que avui que sigui una cosa d'aquest estil. Bueno, aleshores, com deia, vull dir, les convolucions s'utilitzen, es manipulen amb transformada de Fourier. Llavors, aquest problema, doncs, tu l'has de plantejar en transformada de Fourier, amb FP és periòdica, el resultat de la convolució en G també ho serà, per tant, té un desenvolupament en sèrie de Fourier. Això, en fi, la sèrie de Fourier, és com deia abans, és una manera d'expressar les funcions, de manera que tots els operadors invariants per translacions d'alguna manera diagonalitzen, es trivialitza, d'acord? És a dir, aquí, si ara us ho dic, això té un coeficient de Fourier que són aquests C sub N's, doncs els matemàtics sabem molt bé que els coeficients després d'aplicar la transformació s'obtenen multiplicant. És a dir, si jo tinc els coeficients de Fourier d'FP són aquests, doncs quan li aplico aquest filtre, després el resultat s'obté multiplicant els coeficients d'abans per aquests números, que és una transformada de Fourier d'aquesta funció G. Aquí la G el modelitzo com una funció suport compacta, perquè aquesta no gira, està fixa la màscara. És a dir, que veieu, això vol dir que si tu expresses les funcions periòdiques en aquesta base de Fourier, doncs els coeficients en aquesta base senzillament es multipliquen. Diríem que diagonalitza, l'operador diagonalitza en aquesta base. És el que està expressat aquí. Bé, aleshores aquesta condició
Doncs, evidentment, s'ha de traduir el que volem, veus que es tradueix en una condició sobre els coeficients. I aquesta G que busquem ha de complir aquestes coses. Això es veu traduint el problema amb aquest llenguatge de les sèries de Fourier. És a dir, aquesta cosa, la component en freqüència d'aquesta funció G ha de complir unes certes coses per uns certs nombres. Tots són els múltiples d'1 dit per tau. Aquí tau és aquest numeret que és l'invers de la resolució, per dir-ho així, és l'espai de cada, l'amplitud de cada foradet, de cada màscara. Bé, aleshores es tracta de trobar una funció de suport compacte que la transformada de Fourier compleixi això. I això afecta, veieu, els múltiples d'1 dit per tau només. Aleshores, doncs, en fi, com que aquí ens demanen que aquesta funció tingui coeficients de Fourier 0 per als n senars, doncs un comença fent el més senzill que se li ocorreix. Doncs quina és la funció més senzilla que val 0 en aquests punts? Doncs el cosinus que toca, no? Aquest cosinus que toca, doncs, en fi, es factoritza en aquesta manera en termes dels seus zeros. Però jo aquí volia que només ha de ser diferent 0 pels n senars, diferents de menys 1 i menys 1, i en canvi el menys 1 menys 1 ha de valdre això. Bé, doncs, per tant, trec aquests zeros, els trec. Els zeros que em molesten els trec. Amb això val 2. I en els punts menys 1 dit per tau, fas els càlculs, pum, i et surt el que volies. Bingo. És a dir, l'acertem a la primera. D'acord? L'acertem això. Aquí falta dir una cosa. Aquesta funció ha de complir tot això, però ha de ser positiva. Perquè tot passa en el món de les funcions positives. Aquí. És a dir, que aquí, quan un posa la funció més tonta que se li pot ocórrer a un que compleixi tot això, doncs ja funciona. Que és aquesta funció d'aquí. I aleshores has de veure si és positiva. Doncs calcules la seva transformada inversa, la calcules, la grafiques, pum, positiva. Doncs ja em resol el problema. D'acord? Hem trobat una funció positiva que la convolució és exactament un senyal sinusoidal. Jo he de dir una cosa aquí, que estic fent una versió supersimplificada del problema. Estic ignorant la difracció i moltíssimes coses. És a dir, aquí el interessant vindria després, quan posem la difracció en joc i modelitzar matemàticament la difracció. Aquí començaria l'interessant, però jo estic explicant només la part, diguem-ne, en fi, el més fàcil d'explicar. És a dir, que només guiant-nos per la nostra intuïció i coneixements, diguem-ne, bastant bàsics d'anàlisi de Fourier, doncs hem trobat una solució. Llavors, els matemàtics tenim una mica de deformació professional, que a vegades fem allò que no és necessari fer. I aquí el que no és necessari fer doncs és preguntar si hi ha alguna altra de funció que faci això. D'acord? N'hem trobat una, però ara jo podria dir, escolta, i quantes n'hi ha? D'acord? I això ja s'ha de pensar una mica més. Ara, és fàcil d'explicar, perquè fixeu-vos que la condició que jo he parlat sobre G és una condició que només afecta els coeficients de Fourier que són múltiples d'1 dit per tau. I això és, en realitat, aquests coeficients són els coeficients del que en diríem la periodizada de G, amb aquest període. Perquè penseu que G és la superposició de tots els senos i cosenos en totes les freqüències, i si només estic parlant de freqüències d'això, és que és una funció, o sigui, la funció que només té aquests coeficients i zero els altres, és la periodizada de G. És a dir, això és una condició que només té a veure amb la periodizada de G. I, evidentment, tenim dues funcions diferents amb la mateixa periodizada. Ara bé, si jo imposo que la funció G tingui, és el tau periodizada, ara si jo imposo que tingui un longitud tau com a màxim, que tingui el suport de G, té longitud tau, aleshores podria ser que fos única. O sigui, aquí el que heu de pensar, si voleu tornem al problema original, si parlem amb la màscara que té aquesta forma, si jo agafo això, per exemple, aquest tros, el divideixo en dos trossos, d'acord? I la meitat, el trasllado, un múltiple enter de tau, el resultat no canviarà, perquè l'únic que faig és distribuir d'una altra manera, perquè això està convolucionat amb el tren d'impulsos. És a dir, si això trenco en trossos i cada tros el trasllado per múltiples enters del període,
tinc una altra funció que farà exactament el mateix, donarà el mateix resultat. Val? Clar, si jo afegeixo més còpies d'aquestes, l'únic que faré serà augmentar la intensitat. Però a la, si a la que jo em pregunti si el suport és el mínim possible, doncs aleshores resulta que hi ha un teorema. I diu que la funció G és l'única funció positiva que té suport on pertoca i que compleix aquesta condició. Per tant, només n'hi ha una de màscara ideal. Val? Això dic ideal perquè estem ignorant la difracció. I clar, no parlaré de difracció perquè en fi, em portaria massa temps. Bé, llavors això és una cosa divertida. És a dir, jo, això en un cert moment vam presentar una societat de patent, que per cert, això de ficar-se en el món de les patents, bueno, almenys per mi va resultar una cosa traumàtica. És a dir, jo, al fi, a mi em va resultar traumàtic. Tu, Lluís, deus tenir més d'experiència, no sé, però al veure com es defensa una patent, jo vaig quedar astorat, vull dir, de com es redacten les patents. Jo vaig quedar realment, en fi, els enginyers teniu més experiència, però ja, per mi va ser un xoc brutal. Bueno, aleshores, clar, jo quan vaig redactar la patent vaig dir, bueno, com que hi ha aquest teorema, doncs jo la patent els hi poso que, cony, hi ha aquest teorema. I per tant, ningú pot presentar una patent diferent que resolgui el mateix problema. No? Vull dir, només hi ha una solució, per tant, no hi ha possible competència. No? D'acord? Bueno, això, no, evidentment, no ho van entendre de cap manera. Bueno, va ser un... Sí, va ser una cosa bastant curiosa. Bé, ja ho deixaré aquí. És a dir, jo, en fi, el resum què és això? Doncs que, no sé, vull dir, fent matemàtiques, fent recerca matemàtica, però no de gran volada ni molt menys, d'acord? Es poden fer coses molt útils i són satisfactòries. Perquè mira, jo aquí vaig dirigir un doctorat industrial, doncs, bueno, vam formar un nano, un noi, bueno, després aquest noi ha seguit altres camins, malauradament, no? Però bueno, va ser una cosa positiva i bueno, sobretot conèixer gent com empreses com les que dirigeix en Pep, no? Doncs et fa alegre, perquè et sents és diferent, és a dir, la satisfacció que tens fent això és molt diferent de la fer un article, d'acord? És una altra cosa que jo us animo, a que si, en fi, no és difícil, en sèrio que no és difícil perquè ens ho posen molt fàcil. Obtenir un finançament d'autoritat industrial és pràcticament una trivialitat, a la que tens, només que cal que tinguis un bon contacte. Això sí, els contactes s'han d'anar a buscar. No es tracta d'esperar-los que truquin a la porta del despatx, perquè això no passarà, però sí que n'hi ha i es poden trobar. I, en fi, les societats i aquestes coses, doncs, potser tindríem un paper en aquestes coses. I doncs, no sé, potser ara ja em coneixeu una mica millor. Gràcies per venir. Molt bé. A base de matemàtiques, de fet, és el que sempre busco. Sí, ja ho tenen en producció. Sí, sí. Sí, sí, és l'home. Ell és en Pep Bruguera, que és el CEO, es diu això? Sí, sí, tant. Bueno, per exemple, ara ells fan encoders magnètics. Sí. Doncs, cony, gent de magnetisme, escolta, mos estan esperant. Sí, sí. Oi? Vull dir, ells tenen molts problemes amb els encoders magnètics que necessiten gent que faci magnetisme i que puguin dir la seva, jo de magnetisme no en sé res. Però pues això, és que hi ha l'oportunitat. Aquest noi el va contractar l'empresa i, bueno, de manera sorprenent, al cap de pocs mesos, doncs, se'n va anar a una altra empresa que estava més a prop, perquè aquesta gent està breda. I això d'anar de perdre, bueno, d'anar una hora de trajecte cada dia, es veu que el noi el va... I aquest noi, doncs, mira... Tornar.
Torres Quevedo? No, no, no. No, no va començar primer la Generalitat que abans que els del Ministeri. Sí. Sí, sí. Però ara que dius això, jo no sé si aquest, el programa d'Espanyol, el del Ministeri, si té molta implantació a Catalunya o no. Perquè, bueno, el d'aquí ja ho heu vist, se n'han llegit moltes, els enginyers hi participeu molt, no? Però no sé, l'altre no ho sé. Bueno, també hi ha un programa europeu, em sembla, no, Marta? També hi ha convocatòries europees. Inicials. És a dir, hi ha moltíssimes tecles per tocar, moltes. Jo volia fer un comentari sobre aquest últim punt del doctorat industrial, però és una anècdota, és un acudit quasi bé, però és cert. Hi ha un membre de l'Institut d'Estudis Catalans d'una altra secció, diguéssim de lletres, que em va dir, nosaltres hem fet molts doctorats industrials. Ah, sí, sí, en els museus, per fer catàlegs de museus, esclar, vull dir, és que nosaltres ens xupem el dit. En història de l'art fan doctorats industrials, perquè aquest programa doncs, tenim prou flexibilitat per fer això. Esclar, sí. Quina és la definició de doctorat industrial? No la sé, però sí. Ell em va dir que en els museus i els catàlegs de museus tots es fan doctorats industrials. Sí, això jo tinc, bueno, jo tinc alguna, sí, sí, és a dir, bueno, parlant entre tu i jo, amb molta franquesa, de fet vaig anar alguna vegada amb una presentació del programa que vam fer com, en fi, un resum del que s'havia fet al cap de 4 o 5 anys, i bueno, sí que, si us he de ser honest, des del punt de vista acadèmic hi ha alguns doctorats industrials que trontollen una mica, és a dir, també s'ha, jo crec que també això s'ha instrumentalitzat per part de les empreses, no? Perquè els resulta estranyament barat. És a dir, tenir una persona home, finalment bastant ben formada té uns incentius fiscals que, no sé, un doctorat industrial no els costa ni 15.000 euros l'any. No? És una cosa d'aquest ordre. És a dir, els hi costa molt pocs diners i tenen finalment una persona qualificada que també passa que pot fer altres coses dins de l'empresa. Per què no? De fet, aquest noi que vam tenir també va fer altres projectes dins de l'empresa. És a dir, que les empreses això està molt bé. Llavors, clar, també hi ha grups de recerca vesteix molt això de dir, mira, tinc un doctorat industrial, no? I està incentivat. No? I llavors jo sí que és cert que amb alguns que me'ls vaig mirar en detall vaig pensar, hosti, això és una tesi. Vull dir, buscar l'equilibri entre les dues coses, suposo que en algun cas deu haver una mica de tot, però és difícil. Però això és el kit de l'assumpte. Ha de ser quelcom que sigui una tesi amb els nostres estàndards, està clar. Sí, dependrà del programa doctoral que ho acceptin. Clar, exacte. Jo aquí jo us dic, no us he explicat tota la part dura, que és la difracció i com es calcula tot això. Podríeu dir algun estri d'alguna màquina que necessiti un d'aquests encontres? Pep. Els cotxes també, no? El motor gira i el que estires és a base de les voltes que ha donat el motor. I que sigui a tots els robots, cada angle de cada articulació. Ha de ser petit, no? Perquè si fos
Ui, això és no. Des d'un diàmetre 10 mil·límetres fins a diàmetre 100 mil·límetres. No hi ha limitació. Depèn de l'aplicació i del client. Perquè també feu coses, per dir-ho així, a mida, per encàrrec, no? Clar. Jo m'he oblidat de dir, però em sembla que aquí ho vaig escriure, que en els encodes absoluts també hi ha un problema matemàtic molt interessant, que de fet hi va contribuir en Ventura. Però és que això, el que he dit abans és que cada radi l'has de codificar d'alguna manera. I aleshores doncs, la manera més ingènua és, diguem-ne, cada radi posar-hi un codi binari. No? Llavors, va. Però hi ha altres maneres de fer-ho, d'acord? Que torna a ser... Imagineu que en la perifèria posem dos codis binaris a determinar, un i un altre, un radi més intern, però de manera que quan facis cada radi, doncs dongui diferent. O sigui, hi ha una altra manera d'implementar-ho que torna a ser un problema de teoria de codis en matemàtiques. No? I això no tenim gent que en sap un ou de teoria de codis, tenim molta gent que sap molta matemàtica, teoria de codis, i que podria dedicar-se tranquil·lament en aquest món industrial i podria fer coses, en fi, molt útils, eh? I falta fer aquest pas. A més de la patent, vau fer un paper? No, no he fet cap paper. Ho hauria pogut fer... Sí, bueno, de fet, li vaig preguntar perquè la... Científicament, això més aviat és òptica de Fourier, el que hi ha. Bueno, jo vaig preguntar-li, a veure, on podríem enviar-ho això? Amb un noi, encara espero que em contesti. I bueno, com que tampoc el noi tampoc no tenia, no havia de fer carrera acadèmica, jo tampoc no me n'he preocupat massa, la veritat. No, em pretingut fer cap publicació, no. Sí, però això és el problema de després. El problema robust és que, bueno, el problema és que aquestes encodes funcionen amb unes condicions moltes vegades de molta tensió mecànica, fins i tot, no? És a dir, pensa que giren. Llavors, aquí hi ha un paràmetre molt important que entra quan fas la modelització de veritat tenint en compte la difracció, que és la distància que hi ha entre la màscara i el disc que gira. Que això és, quan tens en compte la difracció, aquest és un paràmetre vital, importantíssim. No? Llavors, què passa? Que quan aquestes coses funcionen, doncs, com que vibren molt, aquesta distància pot anar canviant. I al canviar, doncs, el resultat pot ser diferent. És a dir, pot un encoder que funciona i al cap d'un mes d'ús pot ser que els hi comenci a anar malament. Per què? Perquè ha canviat una mica la distància aquesta. I llavors això és una de les problemàtiques que té l'empresa, que els hi retornen encoders perquè bueno, en un cert moment... Doncs, llavors, quan dic robust, vol dir que robust això. És a dir, que canvi una mica aquest paràmetre, aquesta distància entre disc i màscara, continuï tenint uns resultats suficients i bons. Llavors, això també existeix. Hi ha la màscara robusta, que és una de diferent. O sigui, hi ha també un treball matemàtic darrere i que es troba una altra màscara que és robusta. A més d'això, és robusta en aquest. Aquí hi ha un altre tema que els òptics coneixeu molt bé, que és això del... ara no me'n recordo el nom, però quan fas una difracció d'una estructura periòdica, això doncs hi ha una distància, els múltiples de la qual apareix a les distàncies de Talbot, no? El fenomen, es repeteix, no? És a dir, la idea seria això, quan tens una estructura periòdica i fas difracció, doncs aquesta estructura periòdica apareix tal qual els múltiples d'una distància que es diu la distància de Talbot, no? Això què vol dir? Vol dir que en aquestes distàncies és com si no hi hagués difracció, que és el model que jo us he explicat. Per tant, aquest model que us he explicat funcionaria quan tu poses la màscara a un múltiple de la distància de Talbot del disc. Perquè, per definició, la distància de Talbot és com si no hi hagués, repareix exactament. Llavors, quan tu modifiques aquesta distància, doncs deixa de ser cert aquest model simplificat. No? Llavors és quan has de tenir en compte
altres coses, no? més sofisticades. Llavors, la robusta vol dir com has de canviar la construcció perquè continuï sent resposta sinusoidal a totes les zetes, a totes les distàncies, encara que no siguin múltiples de la de Taube. I això també existeix. Bueno, aquest senyor és el que en sap més de... Exacte, ell això ho resoldria d'una altra manera. Sí. No, ah, sí, sí. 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 Sí, no, sí. No, però jo em referia a una altra cosa, que em sembla que alguna vegada havíem parlat, que tu podries dissenyar el xip en funció del senyal d'entrada. És el que dic, això és una altra manera d'abordar el problema. Sí. No, la punta és el problema, sí, sí. Sí, sí. Bueno, vull dir que sapigueu que hi ha altres maneres de fer, evidentment. Val, moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies.